Avui estem aquí per presentar el projecte En Moviments, Dones de Barcelona, 40 anys i més, 1976-2016. Agraeixo molt especialment la presència de la Cristina, que ha fet la tasca de comissariat, la Mireia, però us agraeixo a totes les presents. Aquí està ple de referents. Jo amb moltes de vosaltres ja hem coincidit i ens hem trobat en molts espais d'activisme i de lluita feminista, veïnal, social, política d'aquesta ciutat. Així que també inclús una mica nerviosa d'haver de parlar davant vostra quan aquí sou moltes les que podríeu estar a sobre de la taula. Estem aquí per recordar, per fer memòria, però per fer-la en present, perquè són moltes les que venim de lluny i anem encara més lluny, i estem aquí per defensar idees tan radicals i trencadores com que les dones també són persones i, de fet, que fins i tot representem el 50% de la societat, no? una estranya minoria, que en realitat és la meitat de la població, que hem estat presents a totes les lluites d'aquesta ciutat i d'aquest país. Hem estat a les manifestacions, a les vagues, a les mobilitzacions veïnals, a les lluites sindicals, aturant desnonaments, conquerint places, però en canvi absolutament infrarrepresentades en els llibres d'històries i en els reconeixements oficials de la ciutat, del país i de la historiografia mundial. I sabem que és importantíssim fer una tasca de recuperació de les moltes dones que han aconseguit ser referents en política, en l'activisme, dones científiques, dones escriptores, i que s'ha de recuperar la biografia d'aquestes dones que han deixat empremta, no?, en moltes d'aquests camps. Però no només per això estem aquí. També estem aquí perquè amb mirada de dona també volem dir que cal canviar la mirada sobre la història, no? I que cal també pensar la memòria i fer la història d'una altra manera, i que aquí la mirada de les dones hi té molt a dir. I que volem recuperar la veu i l'experiència no només d'aquelles dones, no?, que han sobresortit en molts camps diversos, sinó de totes les dones, perquè totes han estat imprescindibles. Moltes finalment han estat invisibles, com dèiem, als llibres d'història, però encara que no hagin estat polítiques o escriptores o activistes o científiques, són moltes les dones que han teixit i han construït la història. Tant si van fer vaga com si no van poder fer vaga, en qualsevol cas, la història de les dones és i només pot ser una història col·lectiva, una història d'aliances contra l'opressió i contra la desigualtat. I aquest és el sentit d'aquest projecte, i cito: rescatar la memòria de les mobilitzacions de les dones per la millora de la vida als barris de la ciutat i per la construcció de relacions socials més justes, democràtiques i equitatives. I fer-ho a partir del 40 aniversari de les Jornades Catalanes de la Dona de 1976, que van marcar un abans i un després al fer-nos veure un cop més que tenim molt més poder del que alguns van voler o del que durant molt de temps ens van fer pensar. Així que, sense més preàmbuls, li dono la paraula a la Cristina Borderías, que és la comissària del projecte, i després parlarà la Mireia Bofill, com sabeu, de Cabadona i una de les entitats feministes històriques de la nostra ciutat, perquè ens expliquin elles directament com serà aquest projecte i com es vol desenvolupar. Moltíssimes gràcies a totes per ser aquí i per fer-ho possible. Hi ha una cita d'Emily Dickinson que podria ser apropiada per il·lustrar el que avui fem aquí i el que avui recordem també, que és que fins que no ens posem dempeus ignorem la nostra pròpia estatura. I efectivament allà al Paranimf de la Universitat de Barcelona, a les Jornades de la Dona de 1976, durant 3 dies les dones que hi éreu presents vau trencar el silenci. Vau visibilitzar la nostra força com a col·lectiu, com a dones. Vau recordar a partits, a sindicats, a institucions, que la recuperació de les llibertats democràtiques no podia fer-se sense nosaltres. Així que moltes, moltes gràcies, perquè si alguna cosa està clara, en podem discutir moltes, però és que estem aquí gràcies a vosaltres, i no al revés. I en som molt conscients. Des d'aleshores ençà, evidentment, hem assolit i hem de celebrar molts importants avenços en l'àmbit dels drets i de les llibertats civils com a dones.
En podria dir moltíssims, però en podríem citar, per exemple, la derogació del delicte d'adulteri fins al reconeixement del matrimoni formalment igualitari, des de la creació dels centres de planificació familiar autogestionats als barris, fins, per exemple, també, que avui disposem d'una regidoria de feminismes i LGTBI a l'Ajuntament de Barcelona. I no només que tinguem una regidoria de feminismes, sinó que, i a part de tenir la primera dona i feminista alcaldessa, sinó que tot el govern municipal, i segurament això encara és més important, d'homes i dones, no? I aquí també tenim el primer tinent d'alcalde, però que tots els regidors i regidores del govern municipal de la ciutat de Barcelona es reivindiquen d'autors i d'autores del moviment feminista. Cal recordar que cap d'aquestes fites i moltes altres que podríem citar però que no faré en un llistat llarg, que les devem precisament a la mobilització de les dones, sovint no reconeguda, sovint reprimida, i en tot cas, avui que estem aquí, les que estem aquí, les que venen de lluny, les que hi som des de fa menys temps, en tot cas, la millor manera de reconèixer aquest llegat és posar tota la nostra energia en defensar-lo, en reivindicar-lo, en afirmar-lo i en seguir treballant plegades per seguir avançant. Evidentment, també no hem de ser autocomplaents i ens hem de dir que queda molt camí per fer, que continuem vivint en una societat masclista i patriarcal que segueix discriminant a les dones pel sol fet de ser dones i que això, malauradament, ho veiem en tots els àmbits de la societat, en uns més, en altres menys, però ja sigui el familiar, el laboral, l'acadèmic, el sanitari, l'econòmic, la negació, la tutela dels nostres drets sexuals i reproductius segueix a la quotidianitat. Evidentment, la màxima expressió d'això, ho recordàvem el divendres, és la violència masclista, amb els feminicidis com l'expressió més brutal. Segons les entitats feministes, portem un recompte aquest any de 94 feminicidis a l'Estat, que sabem molt bé que només constitueixen la punta de l'iceberg d'una violència molt més estructural que travessa el conjunt de la nostra societat i el que encara és pitjor, d'una violència estructural que encara avui està normalitzada, que no es viu amb alarma ni amb la reacció institucional que hauria i amb la priorització que hauria de tenir. I també som molt conscients precisament per tota la tasca acumulada de les que ens han precedit i que ens acompanya i ens dona llei i ens dona força, que per acabar amb aquesta xacra de la violència masclista hem d'anar a l'arrel i hem d'anar a les causes socials i econòmiques i estructurals que l'afavoreixen. La lluita pels drets de les dones no és només la lluita per la igualtat, és també una lluita per l'emancipació de la humanitat. Cadascuna de les seves lluites contra la violència, la desigualtat, la discriminació, acaba beneficiant-nos a tots, a homes i a dones, i perquè volem una societat justa, igualitària, feliç, sostenible, cuidadora, pels nostres fills i les nostres filles és que avui ens reivindiquem més feministes que mai. I per això també projectes humils i alhora tan grans com el que avui presentem en moviments són tan i tan importants, crec, no només pel govern municipal o per les que avui estem aquí, sinó pel conjunt de la ciutat de Barcelona. Perquè no només serveixen per reconèixer la contribució de les dones a les lluites col·lectives, sinó també perquè empoderen i ens donen un mirall i un exemple de referents d'emancipació que ens han de servir per donar-nos força i per avançar cap a una Barcelona més lliure, més justa, més democràtica. És a dir, una Barcelona més violeta. Així que moltíssimes gràcies a totes, a les que l'heu impulsat, a les que participeu, les més de 60 dones estupendes que participaran en aquests debats i a les que segur que s'hi afegiran a mesura que aquest projecte es vagi desenvolupant i estic segura que anirà creixent i anirà generant altres coses. Moltíssimes gràcies a les que ens han precedit i a les que sou avui aquí. I, de fet, aquests dies moltes de les que estem aquí ens hem anat veient a diferents actes. El divendres donàvem uns premis contra les violències masclistes, ens sortia molt el tema dels estereotips i també recordava en aquell acte, divendres, que havia participat pocs dies abans també en un acte molt bonic de record i d'homenatge a Montserrat Roig, a l'Institut de Sant Andreu, on també participava el fill de Montserrat Roig, que tu ara citaves, i també explicava, i sense voler-me repetir, però crec que l'ocasió sí que s'ho val, no?
explicava que quan vaig arribar com a alcaldessa a l'Ajuntament i vaig entrar a les dependències d'alcaldia, en unes dependències que havien estat ocupades sempre per homes, no? I està el despatx oficial d'alcaldia on es reben les visites, on, a més de que sempre havia estat ocupat per homes, segur que sense cap mala fe, perquè a més hi ha homes que m'han precedit amb una extraordinària sensibilitat, com Pasqual Maragall, no es tracta de demonitzar els alcaldes perquè hi ha estat homes ni molt menys, no? Però el cas és que segurament sense haver-s'ho plantejat i sense cap mala fe, també la representació simbòlica que hi havia en tot el despatx d'alcaldia era només d'homes, no? Hi ha un Miró, un Tàpies, un Cases, que són extraordinaris, són artistes extraordinaris, amb obres extraordinàries, però eren tot homes per tot arreu, no? I aleshores no només amb la voluntat de reconèixer a les milers de dones que han fet aquesta ciutat així com la coneixem avui, les seves contradiccions, les seves imperfeccions, però que tant ens estimem aquesta ciutat, doncs no només com un acte de reconeixement, sinó com una necessitat estricta, personal i col·lectiva per una nova alcaldessa i un nou govern municipal que arriba a una institució que no han fet i que volen canviar, que volen reconèixer tot allò que s'ha fet bé però que la volen canviar a millor, doncs ràpidament vaig voler que entressin les dones també al despatx d'alcaldia i de forma intuïtiva, sense voler fer cap cosa, diguem-ne, pensant que en cap llista en concret, però de forma intuïtiva, doncs ràpidament va aparèixer una fotografia de Federica Montseny, la primera dona ministra de tota Europa, no? I a més republicana i a més anarquista. Crec que és molt bonic que la primera dona que ocupés un càrrec institucional s'enfrontés a la contradicció de ser anarquista i atrevessés la seva pròpia contradicció per assumir responsabilitats col·lectives i les lluites també pels drets de les dones, no? Perquè va ser ministra de Sanitat i va fer coses importantíssimes en el poc temps que va estar per les dones. Però ràpidament van aparèixer Maria Aurelia Capmany, Montserrat Roig, Rodoreda, Neus Català, Maria Salvo, Marina Ginestà, Emília Llorca, i perquè efectivament, perquè les dones sempre hi hem estat, perquè les dones hem fet aquesta ciutat i les dones ens hem sabut buscar, ens hem sabut trobar, ens hem donat forces per seguir avançant, no? I acabo també amb una petita nota biogràfica, sense voler-me posar, però insisteixo, avui crec que sí que és el dia, i precisament perquè deia que insistia que estem aquí les unes per les altres, totes imprescindibles, però sense les que ens han precedit segur que nosaltres no estaríem aquí. I de fet és una cosa que diverses vegades m'han dit pel carrer. M'han aturat dones grans i m'han dit ens ha costat molt que estiguis on estàs. Així que força i aguanta. Així que tinc aquest mandat que m'han donat dones anònimes al carrer i també amb alegria puc dir que no una ni dues sinó més vegades m'han aturat nenes petites, molt petites, que m'han demanat fotografies i m'han dit que volien ser alcaldessa. Així que amb tot aquest llegat que portem a sobre i amb aquesta responsabilitat, però sobretot amb aquesta alegria, amb aquesta emoció, i en aquest moment històric que estem vivint, de molts canvis, de moltes incerteses, o moltes coses estan en qüestió, on hi ha molts moviments, afortunadament, i hi ha hagut molts moviments d'empoderament amb un gran protagonisme de dones, no? En lluites recents com el 15M o el dret a decidir o la lluita pel dret a l'habitatge o en defensa de la sanitat pública, en aquest moment on tanta gent està disposada a implicar-se i a corresponsabilitzar-se per millorar la nostra ciutat, per millorar la nostra democràcia formal i altament imperfecta que avui fa aigües, doncs en aquests moments històrics plens d'incertesa però també d'oportunitats, no? Estic segura que més que mai totes nosaltres ens hem de buscar, ens hem de reconèixer, ens hem de donar forces i hem d'empènyer més fort que mai, perquè ara mateix és un moment per avançar. Així que moltes gràcies per ser-hi i un plaer i un honor, colze a colze, amb vosaltres seguir avançant. Gràcies i visca la lluita feminista.